Finca de Bombita, estem duent a terme en el marc de les festes de l'arròs la sega escolar. És una activitat en la qual involucrem i des de l'Ajuntament als centres d'educació primària, en este cas del municipi, no només a donar a conèixer tot el que és la labor que feien els nostres avantpassats en el que és el procés de la sega, sinó només en l'educació, en el patrimoni, en el nostre patrimoni material i material. També tenim la col·laboració de segadors de l'època, no? En aquest cas, de quan eren joves, que venen aquí a explicar la seva experiència i el seu testimoni als alumnes que avui se troben aquí. Els alumnes, per cert, de sisè, que són els mateixos que van vindre a la festa de la plantada a plantar l'arròs i que avui venen a segar-la. També tenim la col·laboració d'entitats, com és, en aquest cas, la Societat de Caçadors de la Cava, Sant Miquel de la Cava, que s'implica també en la banda de les explicacions i en les barquetes de perxà, així com també l'associació de birles, que també fa una demostració de com se jugava a birles abans. I bueno, al final és una jornada en la qual l'alumnat aprèn no només aquest procés de l'arròs, sinó també l'educació en patrimoni, en tradicions, que és el que acaba conformant la identitat de les persones del Delta. Per tant, entenem que és una activitat que hem de potenciar i en la que creiem molt, perquè pensem que d'alguna manera el sistema educatiu no pot donar resposta en aquesta educació en patrimoni i per tant som les institucions locals les que hem de treballar per donar, en aquest cas, suport a aquesta mancança del sistema. No? Bé, des de fa uns anys que des de l'Ajuntament continuem impulsant el que és aquest model de festa agafat de la mà de totes les entitats i associacions que ens ajuden a fer possible un acte com este, no? S'havia de recolzar i potenciar el sector primari, ho teníem molt clar, per a tota aquella gent que ens visita, no només aquella gent del poble, sinó tot aquell turista que ve a visitar un model de festa que s'havia quedat solet i nosaltres des de l'Ajuntament hem volgut impulsar i innovar cada any més en una finca de Bombita, la qual la teníem morta des de feia uns anys, que pràcticament no s'entrava i que és des d'ara i des de fa uns anys, que des del govern de l'Airem, el que han fet ha sigut obrir les portes a tothom, no? Tothom que ens vulgui visitar. I gràcies a ells, gràcies en aquest cas a totes les entitats que participen, a les associacions, aquesta gent que s'impliquen, que gràcies a ells podem veure i transmetre, no?, a tota aquella gent que ens visita com se revivia la festa de la sega aquí. Hi ha una finca privilegiada, no? Una finca en la qual ens acull a tots els ciutadans i ciutadanes del Tebre, però també a tota aquella gent que ens visita des de fora i que li podem donar molt de contingut. No? Una finca en la qual les entitats que s'impliquen, que en aquest cas començant de les associacions de les dones, les associacions de vins que participen totes, l'associació de lluita contra el BAC, els tres toms, que sense ells no seria possible, perquè tornar a reviure com se treballava i com substituïm la part més d'atracció animal, diríem, no? En els cavalls, en el batre en pota, en el repartir les garbes, en el segar, i substituir-ho pel actualment com s'estan fent les campanyes de l'arròs aquí al Delta, que és en maquinària agrícola, no? Poder-ho veure des de primera vegada, la veritat és que impacta. En un model en el qual obrim les portes a tota aquella gent que vulgui apuntar-te i participar. Des de fa uns anys que el hàndicap que tenim és que cada vegada ens apunta més i més gent a participar, no només a visitar el model d'acte que tenim, sinó també a participar, a entrar dins del camp d'arròs, a segar, a viure de primera mà. No? Nosaltres, des del govern de l'Airem, el que volem fer és seguir sempre en una línia
en un canvi de ruta marcat en una direcció molt clara i obrir les portes a tothom d'esta finca, perquè per a nosaltres és un orgull sentir-nos-ho aquí, sentir-nos-ho a casa, estar aixafant de peus a terra aquí la finca Bombita, tornar a cultivar arròs que des de fa uns anys, que és des de quan se va quedar al Ministeri, que no s'ha cultivat arròs en esta finca i ara ho podem tornar a reviure, sí que en 30 minuts, però la veritat és que la gent pot tornar a reviure, obrir els ulls, viure de primera mà quin model de festa tenim, i la veritat és que volem invitar-vos a tots i totes el diumenge a poder visitar, a poder participar, a poder gaudir de la gastronomia, de totes aquestes paradetes que ens donaran este paladar tant del tall que tenim, de quilòmetre zero, i poder-nos veure aquí, trobar-nos en una unió de germanor. Algunes cadires que estan allí i ens han explicat tot sobre les coses que fem de segar i tot, els plats que menjaven i tot, i els costava molt perquè ens han dit que s'aixecaven a les 8 del matí i fent fins a les 7, o sigui que tardaven molt. I ens han menjat un bocadillo que estava molt bo, jo he repetit, i Muniaio una vegada va vindre aquí, bueno, Montrevesiaio, que es dia l'home de la bola, que és el pare de Muniaio Blanc, que si m'està mirant un saluda, i no res, que estem xalant molt i que després estem esperant a banyar-nos allí a la bassa. Iau, molt bé, coses que nosaltres no sabíem i, pues bueno, una experiència més per cada dia. La que més m'agradarà podria ser que sigui muntar-me al tractor i tirar-me a la bassa, que són les més bèsties, per així dir-ho. Hem escoltat les nostres altracions i ja està. Pues, mos ha ensenyat un senyor com plantàvem fa molts de temps atràs i mos han explicat, bàsicament, que quan eren xocotets no se tenien que guanyar la vida perquè no tenien molt que fer, diguéssim, que tipo, que mira, la segada que han fet avui, mos han ensenyat que guanyaven un euro només per segar un dia i treballaven de 8 a 7 de la tarda. Això ha sigut el més difícil del món. Jo això per un euro no. I pues ara anem a fer una volta pel tractor. Pues ha sigut molt bé estar aquí perquè, bueno, hem explicat les tradicions que feien antes i hem pogut aprendre un poquet de lo que feien antes anteriors temps i tot això. I a part també hem jugat a les birles, que era un joc tradicional d'antes, diguéssim. A mi m'ha paregut molt bé i estar aquí trobo que és molt important que ens expliquessin tot això, perquè això és molt important per tota la història. Claro. I també m'ho va explicar per a valorar, diguéssim, com si les coses que feien antes, saps? Que antes eren molta feina i s'esforçaven molt per aconseguir les coses i ara tipo que és tot més fàcil. Fins ara hem jugat a les birles i també ens han explicat unes coses allà, a les cadires, i després ens han demostrat com collien i ens ho han explicat. A mi m'ha agradat quan ens han explicat, perquè això almenys ens podrà valdre, almenys quan anéssim a fer alguna cosa així, doncs almenys hem après alguna cosa de tot el que tindríem que fer. Doncs alguna cosa, doncs ens han fet com cortar-lo, com agarrar-lo i tot això.